polítics. Vull dir que avui, quan entrin a presó, ja no sortiran. Aleshores, en aquests moments, a Lledoners, estan fent un acte en què, tal com vagin arribant els presos, dirigiran la paraula a la gent. Estigueu atents a les xarxes perquè possiblement demà Òmnium i nosaltres convocaríem una concentració de rebuig per els actes de justícia, entre cometes, i justícia espanyola. Vinga, bona tarda. Thank you.